La CUP Crida Constituent té una proposta política clara, referèndum com a eina democràtica perquè els catalans i les catalanes puguin decidir sobre el seu futur, referèndum que obri un procés constituent que permeti en aquest país decidir quin marc constitucional volem i de quina manera volem construir el nostre país, i lluita per una república catalana dels drets de tots i de totes, dels serveis públics i dels drets com la renda ciutadana garantida. Des del 2008 que comença la crisi en aquest país hi ha un efecte de transferència de rendes dels més pobres als més rics. Prova d'això és que el 4% de la població a Catalunya té més rendes i més privilegis legislatius que el 96% de la resta de població. Per això nosaltres hem començat la campanya dels pressupostos parlant dels pressupostos que han de respondre a aquest 96% de la població que és majoritari i que ni té privilegis ni la legislació en matèria de fiscalitat i d'impostos li ve bé. Per què nosaltres donem suport a una renda ciutadana garantida? En primer lloc, perquè és un mecanisme de lluita contra la desigualtat, perquè és un mecanisme de transferència de rendes dels més rics a les persones, a les classes populars. I aquest país és majoritàriament de les classes populars, perquè són les majoritàries, són aquest 96%. En segon lloc, perquè la renda ciutadana garantida suposa un mecanisme de protecció social basat en el dret a la vida, és a dir, és un dret subjectiu i planteja que el dret es vincula a la vida i no al treball. I per tant, nosaltres entenem que fa un gir en el model de prestacions socials. I que, a més, respon, en la mesura en la que transfereix rendes, respon a un mite que des de sectors més liberals i de dretes volen posar sobre la taula, que és que la pobresa és un fenomen quasi màgic, és un fenomen estructural. Bé, la pobresa és un fenomen que és fruit d'un sistema econòmic desigual, d'un sistema econòmic injust i d'un sistema econòmic que transfereix rendes i acumula beneficis constantment a favor dels més rics.